Conté la llegenda que a un carrer de la Fresneda hi havia un matrimoni que la dona estava molt enamorada del seu marit, però el seu marit de tant en tant es veia amb altres dones. Un dia l'home va sortir de casa i ja no va tornar mai més, mentre la dona es va morir de pena esperant el seu marit. I explica la llegenda que todavía es pot veure a la dona vagant pels carrers. Hola, soc Emma de Vallderrobres i us vaig a contar una història que va passar a la Caixa, que me l'ha contat la meva àvia. Hi havia una vegada un rei que vivia al castell. Era alt, morent i amb els ulls blaus. Tenia molta riquesa, però la més important l'amagava a una muntanya que es deia la Caixa. Era una muntanya que a dalt de tot tenia una pedra molt gran. Dins de la pedra ell amagava les seves riqueses més importants. Totes les nits anava amb el seu cavall blanc a la Caixa. Però un dia qualquera va començar a pedregar molt i a caure llamps. El rei ja estava dins de la pedra. De repent va caure un llamp i es va tancar la porta i mai més va poder sortir. A dia d'avui la gent intenta trobar la porta, però mai han pogut. I com t'he contat, ja s'ha acabat. Hola, em dic Alicia i avui us vaig a contar la llegenda de Lo pou de la mà peluda, que aquesta història me la va contar ma iaia de Vallderrobres. Esta història es comença en una mare i dos fills, un noi i una noia, que se portaven fatal en sa mare. Entonces la mare estava tan farta que va dir, quan a la pròxima t'os portaré davant del pou de la mà peluda. Ells encara se n'enrien més i més i més, a no poder, vamos, se n'enrien un munt. Entonces van un dia i encara se n'enrien més de la mare, i va arribar al seu límit la mare. I va dir, prou, se'ls van portar al pou de la mà peluda. De repent surt allí una mà superpeluda, agarra a la noieta de les trenetes i les tira de les trenetes. Los dos xiquets estaven plorant i la mare se n'enrie un munt se n'enrie. I de repent torna a sortir aquella mà, però pareixia més grossa. L'agarra i l'engullís. I des d'aquell moment ja no se va saber res més d'ella. I hasta aquí lo conte. Espero que t'os hagi agradat. Colorín colorado, este conte s'ha acabat. Dic Àlex i visc a Vallderrobres. Us vaig a contar la llegenda de Panxampla que em va contar el meu avi de Beseit. Conta la llegenda que el bandoler anomenat Joan Pujol i Fontanet, més conegut com Panxampla, es va refugiar a una cova al voltant de Beseit. Es diu que només uns pocs habitants van aconseguir veure-li anant de caça. Aquest bandoler va escapar 2 vegades de la presó de Tortosa. Segons expliquen, va ser perseguit per la policia i per els guàrdies rurals. Panxampla sempre va sostenir que no era un malfactor. Estant als ports de Beseit, va escriure una carta contant la seva història i la va enviar al Diari de Tarragona, publicada al 1880, el 7 de setembre. Com t'he contat, ja s'ha acabat. Jo us vaig a contar la batalla del Cid als Pinars de Tebar de Mont-roig. Hi havia una vegada el Cid, que era un lluitador molt bo, que era reconegut per lo bo que era lluitant, va fer una batalla a Mont-roig. Se diu que el Cid, amb menys homes, va derrotar l'exèrcit del conde Berenguer. El Cid, per guanyar aquesta batalla, va guanyar la seva segona espasa, que se quedava colada. Es diu que la batalla va ser a una zona abrupta, deshabitada i amb 2 rierols. El lloc de la batalla no se sap segur en exactitud, però se diu que pot ser o on se van juntar el terme de Mont-roig i Penyarroja, o prop de Morella, i ja està. També el Cid va crear el castell de la Pobleta i va reforçar el castell de Mont-roig. Cal tenir en compte que el Cid, antes Mont-roig, abarcava a 3 termes. Hola, soc Carlota i us vaig a contar la llegenda que em va contar la meva àvia Marta Celma Jiménez. La llegenda es diu Massalió.
Pues fa molt temps, a Massalió, a un xiquet se li va despertar la curiositat i volia saber per què el poble es deia Massalió. I li van a preguntar a la seva àvia. La seva àvia li va dir que fa molt temps van haver una guerra a Massalió i la gent del poble no volia perdre la seva gent. I va lluitar masses i com a lleons per salvar-se. I per això el poble es diu Massalió. Em dic Marina Monreal, de primer d'ESO. Avui us vaig a contar la llegenda de per què el terme de la vall és més minut que el de Massalió. Van decidir partir els termes perquè el terme de Massalió i el de la vall se partien fins a la plaça de la vall, on està ara la plaça de la vall. I pues, els dos pobles van decidir que per a partir dels termes la lleia més vella de cada poble pues, es aixecaria molt d'hora i començaria a caminar. I quan es trobaren, pues, ahí es partiria el terme. La lleia de Massalió es va aixecar, va almorzar i pues, va començar a caminar. I la lleia de la vall pues, es va aixecar, va almorzar, es va pentinar, es va ficar perfum, es va ficar molt guapa. I pues, va tardar, claro, una mica més la lleia de la vall, i quan la lleia de la vall portava solament mig quilòmetre, pues, es va trobar en la lleia de Massalió i ahí es va partir el terme. Per això, el terme de la vall és més minut que el de Massalió. També hi ha una altra versió que diuen los de la vall que la lleia de Massalió va eixir antes d'hora de l'hora prevista. Em dic Hilda i vaig explicar la llegenda de la muntanya de Santa Bàrbara. Antigament, als ports vivien uns gegants i el comandador de Horta volia fer una muralla. Entonces los va llogar per a que l'ajudaren a fer la muralla. I ells, com eren tan valients, van dir de seguida que sí, que les ajudaria. Entonces, quan estaven baixant dels ports, se van trobar en uns monjos que volien fer un convent i no sabien on. Entonces, el comandador les va dir als gegants, pues mira, agarreu cadascú una pedra de la muralla i la llanceu el més lluny que podeu. Llavors, el primer gegant va agarrar una pedra de la muralla, la més gran que va veure, i la va tirar molt, molt lluny. Però, com encara hi havia més gegants, va agarrar un altre gegant una pedra super gran i la va llançar molt, molt lluny. Entonces, com era la que més lluny estava, van dir que ahí se faria el convent. I pues això és la muntanya de Santa Bàrbara. Esta és la pedra. Hola, soc Nerea Fot, de primer de l'ESO de Valljunquera, i us vaig a contar una llegenda que es diu El pi de la font de la manzana. Me la va contar el meu iaio. Un dia vaig anar amb la meva família a la font de la manzana a Mont-roig. Era diumenge i volíem fer una excursió. Vam agarrar la brena i molt contents ens vam anar. La font de la manzana està en una muntanya que es diu la Cogulla i la punta més alta és la punta de la Camiseta. En aquesta punta es reunien els pobles de Mont-roig, Torredarques i Herbers. El dia 3 de maig celebraven Santa Creu. La gent anava fins allí amb romeria i menjaven coques d'anís. Després passaven tot el dia. Baixaven a la font de la manzana, on hi havia ombra i aigua per estar. Allí hi ha un pi molt gran. Eren els anys 50, quan van tallar tots els pins al voltant de la font per fer una prova. Volien que tots els pins cresqueren a la vegada i els van tallar. Però el meu bisavi va dir que aquell pi que està a la vora de la font no està allí, que era molt gran i molt bonic. L'alcalde, que era amic seu, li va fer cas i el pi es va quedar allí. Quan vaig estar allí, ens vam sentar a l'ombra del pi. Va ser molt emocionant saber que gràcies al meu bisavi, Juan José Andreu, aquell pi segueix viu.